El ritme del caixó, la guitarra i el xoc de palmells, el reusenc El Niño González va oferir el passat dissabte, en el marc de la Nit de Joves, el segon concert del Castellbell Music Fest 2022. L'actuació va començar amb un reguitzell d'èxits de pop i flamenc que va originar l'encesa del públic. L'artista no va voler perdre l'oportunitat de dedicar una cançó al seu pare, a qui defineix com el seu heroi. La interacció amb els assistents va ser constant i, a més, una càmera va anar filmant el concert. Tot per a un dels pròxims videoclips del cantant. González també va interpretar alguns dels seus temes propis i va anunciar una col·laboració que estarà disponible d'aquí a unes setmanes. Tot i que se n'havia parlat durant l'any 2019, el Castellbell Music Fest va veure la llum el 2020. Aquesta tercera edició és la primera on es pot veure tot plegat tal com s'havia plantejat. Des dels seus inicis, el festival ha tingut la voluntat d'ampliar els estils de música que s'hi ofereixen. Tenim concerts familiars, tenim el concert del Niño González, que està sonant ara mateix, i tenim el concert de l'Orson Ensemble, que ven els millors músics de Catalunya i d'Espanya, i tenim tot tipus de música, no sols és clàssica com farem a la primera edició. El Castellbell Music Fest 2022 va donar el tret de sortida el passat divendres amb un total de 200 persones que es van aplegar a l'ermita de Santa Anna. Fins al pròxim diumenge, en diferents indrets del municipi, actuaran artistes com Lil Dami, Toti Soler o la Banda Simfònica de Reus.